A Catalunya tenim la mala costum moltes vegades, no sempre, però moltes vegades de no retre els suficients homenatges, no reconèixer les trajectòries internacionals i les grans vides que han tingut algunes personalitats que són de casa nostra, com el Tete Montoliu. Jo sé que és un personatge molt conegut, però precisament ara arriba un nou homenatge en forma de projecte musical amb la Laura Simó i també l'Ignasi Terrassà treballant together, no? Junts, sí. En un projecte, com diem, que recorda o que ret homenatge a aquesta gran figura de la música catalana mundial com és el Tete Montoliu. Bueno, tu vas tenir l'honor de treballar amb ell molts anys. Sí, jo vaig tenir la fortuna de que volgués treballar amb mi. Em va... Sí, vaig estar girant amb ell 3 anys. El vaig conèixer en un moment de la seva vida que estava tranquil, feliç, saps, distès, i va ser una relació molt maca, quasi familiar. I vaig aprendre molt. I vaig estar girant amb ell, amb el Peru Iboris a la bateria, malauradament ja no hi és, i el Horacio Fumero. I d'allà ve aquest disc que sortirà ara. Jo no vaig tindre la sort de poder enregistrar un disc amb ell perquè malauradament es va posar malalt i va desencadenar molt ràpid i se'n va anar. Però aquests últims anys, amb amics, a casa, escoltant música, a vegades treia algun dels concerts que havíem fet, que són enregistraments en directe. Hi ha enregistraments d'Oviedo, de Terrassa, de Calella de la Costa, que es feia un festival de jazz molt maco. I mira, tot es va anar desencadenant, vaig anar parlant amb l'Ignasi, amb la Míria, amb la seva dona, i es va decidir pues, agafar una sèrie de cançons d'aquells concerts i plasmar-los en un disc. I quins records tens tu d'aquells anys, d'aquella època? Home, i d'aquell músic? Bueno, com a persona, era, ja et dic, jo el vaig conèixer en un moment que era afable, era divertit, era molt intel·ligent. Hi ha una anècdota, jo me'n recordo molt d'una cosa, no? Quan tocàvem i tal, a vegades la gent, estàvem amb un piano bar, a lo millor, o en un petit club, escolta, Tete, toca aquest tema. I deia, no el puc tocar perquè no em sé la lletra. I és veritat, sempre deia, diu, la gent que toquem hauríem de saber les lletres de les cançons per saber com interpretar-les, no? I això em va frapar molt, i és que té molta coherència, això. Bueno, amb la seva dona, també, vull dir que vam viatjar molt, vam anar a França, a Alemanya, vam estar a tota Espanya, quasi, i reiem molt. Bé, jo tinc records de moments molt divertits amb ell i de moments frapants quan estàs a l'escenari, perquè ell, bueno, quan interpretava un tema i t'acompanyava, no tothom sap acompanyar una cantant, i ell, sent un intèrpret i un artista que tocava sol, era impressionant com sabia acompanyar-me. I bueno, escoltar-lo a vegades una mica més i em perdia escoltant-lo. Escoltant-lo, no? Perquè era fins i tot tu a l'escenari... Era impressionant com tocava. Com tocava, no? Aquell amor, no?, per la música, molt. I aquella vocació i aquell talent, també, no? Total. Home, és una persona que ha estat a tot el món, té discs per Japó, per Holanda, per tot arreu. Ha tocat amb tots els grans músics de l'escena del jazz, no? O sigui que, bueno, se'l troba molt a faltar. Sí. I aquest Together Again, que arriba ara, com el vau gestar? Com vau decidir què posem, què no posem, què toquem, qui participarà, com ho farem? Amb aquest tema, bueno, hem parlat amb l'Ignasi, sobretot. L'Ignasi és com, per mi, és com el Tete. És una persona intel·ligent, un gran pianista, té una sensibilitat impressionant a l'hora de tocar i molt de criteri. Per tant, jo li vam estar escoltant tot el que tenia i, en veritat, és la decisió. De seguida vau dir l'Ignasi Terrassa. Ell va ser una mica el que va decidir quins temes estaven millor, perquè hi ha un tema instrumental, també. Jo preferia que ho escollís ell, no? I, bueno, i així es va gestar, sí. Ha estat maca, aquesta aventura? Home, sí, molt emocionant, perquè jo al principi pensava, ostres, sembla que em vulgui aprofitar, no?, d'una cosa així. Jo no m'agradaria mai aprofitar-me d'una situació, però després, amb el Pere Pons, que és la persona que està gestionant la nostra, una mica, la gira que fem i els concerts, ell treu un llibre ara sobre el Tete. Ell també em va dir, ostres, no sé, parlem
amb la dona, evidentment, amb la dona del Tete Montoliu, que és molt amiga meva, que també ens ha de donar el sí, perquè ella és la que té tots els documents legals de tota la discografia del Tete. I vam dir, bueno, hem fet els 25 anys de la seva mort, aquest any fa 90, perquè no fem alguna cosa per seguir honorant la figura d'aquest músic, que malauradament hi ha moments que és com si s'hagués perdut, perquè això passa en aquest país, jo no sé com és en els altres, no? Però això passa, hi ha músics que han desaparegut, que són primeres figures que s'haurien d'estudiar a les escoles de música i desapareixen tal com en... Abans de començar l'entrevista comentàvem també que potser les noves generacions hi ha certs estils, fins i tot el rock, que per el segle XX el rock ha estat importantíssim, i ara parles amb la gent jove de rock i fins i tot els sona com una mica boomer, que diuen ells, no? Com passat de moda, com una mica carca antic, perquè arriben altres sons i altres maneres de fer música. No? Vosaltres, de tota manera, reivindiqueu que hi ha certes partitures i certes maneres de fer, que això, el que dius tu, no s'ha de perdre. No, no s'ha de perdre. I tu em parles del rock i del pop i de... Hi ha cançons, hi ha grups... El jazz, què passa amb el jazz? No? Se li ha de reivindicar. Però també, bueno, no? És que, a veure, jo crec que el recolzament institucional és molt minso. No hi ha tant de recolzament. Sí, ahir no sé què veia a la televisió, mira, en un moment, i pensava, ostres, a Barcelona, o hi ha tot Espanya, no? Carrers, ostres, carrers, Francesc Burrull, el carrer d'autors, poetes, dones, homes... Sí. Per què no es posen els carrers, els noms de gent que ha contribuït a la cultura? N'hi ha molts pocs, sí. I sobretot dones, que quasi no n'hi ha. Bueno, anem a parlar també amb l'Ignasi Terrassa, molt bé, perquè també té molt a explicar i suposo que ell també tindrà la seva opinió sobre la figura del Tete, tot el seu llegat, sobretot, i com interpretar una figura tan important, no? Perquè posar-se en la seva pell és tota una responsabilitat. És una responsabilitat, però és com si... Però us ho heu passat bé. Ens ho estem passant molt bé. Ens ho estem passant bé. I comença ara, evidentment, a quan surti el disc, doncs potser gires, bolos i demés, que és lo maco, no? Home, i tant. És pujar-se a l'escenari amb gent amb la que estàs a gust, és el més maco del món, per mi. Bueno, aquí estem amb un dels grans pianistes que tenim a casa, que és l'Ignasi Terrassa. Moltíssimes gràcies. Hola. Com arriba aquest projecte i quina va ser la teva reacció, les teves impressions, al saber que es tirava endavant aquest Together Again? Doncs bé, quan la Laura ens va portar les cintes que havien enregistrat amb concerts en directe amb en Tete, ens va fer molta il·lusió, i la vam mirar i vam escoltar amb molt de carinyo. Vam trobar que, de fet, dels tres concerts que portaven enregistrats, dos vam intentar recuperar el so, però no es va poder recuperar amb prou qualitat com per presentar-ho en un disc, i del tercer concert, aquest de Calella, és el que presentem avui com a disc en directe. No és un disc d'estudi, com ha comentat abans la Laura, és un disc que recull un concert en directe, però té aquest element de document únic, perquè és l'únic document que ens queda, amb una mica de qualitat, d'aquest projecte que vam fer durant 3 anys la Laura amb el trio de Tete Montoliu. Només un altre gran artista com tu pot tenir, penso jo, el suficient criteri o manera d'explicar què tenia el Tete quan estava a l'escenari. Què creus tu que és el que el feia brillar d'una manera especial? Bueno, abans que res, un gran músic de jazz que es va codejar amb tots els grans músics de la seva època, i el van respectar. O sigui, de fet, en aquella època era difícil que els grans noms amb músics, tractant-se de músics blancs europeus, doncs fossin respectats com calia, i en canvi ell va tenir un lloc entre ells, van acceptar-lo ràpidament, i des de Leo Hampton als anys 50, Dexter Gordon, altres, amb tots, això era una prova de que realment reconeixien que amb ell estaven parlant el mateix llenguatge. I de fet, doncs quines característiques? Doncs té unes coses que caracteritza els grans músics de jazz, que és un so personal, un so propi. Tu sents un disc d'en Tete i sents dues notes i dius, ah, aquest és en Tete. I en canvi, això només ho pots trobar amb grans músics de la història del jazz, que un Monk, un Ellington,
que sents quatre notes, dius, ah, mira, és ell. Doncs el té des del primer dia, ja ho té. A banda de que tingui un so molt personal, el seu llenguatge és absolutament jazzístic, té un tempo i un ritme impecables i una tècnica, bueno, doncs com els més grans. I la seva creativitat, el seu enginy, la seva espontaneïtat, la seva capacitat d'improvisació, la seva creativitat amb les harmonies, amb el seu llenguatge, és realment sorprenent i encara avui ens segueix sorprenent quan torna a escoltar els seus discos. Jo penso que és un dels grans motors que teniu els músics i els pianistes en concret, no? Aquesta capacitat de jugar amb la música, jugar amb les partitures, sortir-te del pentàgon, no? I deixar volar la imaginació a través dels dits, no? Pam, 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 no? Sí, de fet, el jazz, un dels elements principals és la improvisació i la capacitat de l'espontaneïtat, el fet de realitzar-lo, d'estar en el present totalment i tocar el que estàs sentint en aquest moment, el que estàs escoltant, i gaudir d'allò i reaccionar amb allò i crear alguna cosa en el moment concret, i que és totalment diferent de la que hagués pogut fer abans amb circumstàncies similars. Clar, cada concert, cada nit és diferent, no? I la partitura anirà alguna vegada per una banda i altre dia anirà per una altra, no? És la màgia. I vosaltres, quan heu confeccionat aquest Together Again, per tu posar-te en aquesta tessitura, anar a dir, vinga, va, m'hi llenço en el projecte, que ha significat en aquest moment de la teva carrera? És un projecte que arriba amb il·lusió? Bé, ha coincidit amb el temps diferents coses, perquè com ha comentat Laura, Pere Pons va començar organitzant aquests homenatges del 25 aniversari, després del 90 aniversari d'Entete, i doncs, va reunir una sèrie de músics, i entre ells vaig tenir la sort d'estar dintre del grup, i em va fer molta il·lusió de participar en l'homenatge, record d'Entete, amb el que, doncs, a part de l'admiració, i doncs, teníem molt apreci i amistat personal. I llavors, doncs, per una banda, el participar en aquests homenatges, després va aparèixer també amb la Laura quan va proposar-nos de reeditar aquestes cintes, d'editar aquestes cintes del concert de Calella, i ha coincidit també amb el temps en què a Pere Pons li han encarregat d'escriure una biografia i la presenta precisament ara, i tot, doncs, tot encaixant, no? Al mateix temps. I així és com aquest octubre, a més, farem un altre projecte relacionat amb tot això, que serà un parell de concerts que farem a Girona i a Barcelona, el 14 a Girona i el 27 d'octubre a Barcelona, a l'Auditori 11, i que és un projecte que combina una big band, el que seria l'orquestra per excel·lència en el jazz, doncs una big band, com us deia, amb el grup habitual que estem fent els homenatges al Tete. Llavors seria la rítmica amb Horacio Fumero, que va ser el contrabaixista del trio d'en Tete, Esther Pi, jo mateix al piano, Perico s'ha enviat com a solista i dirigint la big band, i la Laura a la veu, i la big band de Girona. Bueno, són, com veieu, grans artistes, gent que porta moltíssims anys a sobre els escenaris i que ara, amb aquest Together Again, doncs, tots junts, fan i tiren endavant aquest projecte homenatge a Tete Montoliu. Bueno, és un projecte molt ben afinat, eh? Sí o no? Què diries, Ignasi? Home, el fem amb molta il·lusió, i la veritat és que crec que hi ha múltiples cares d'aquest projecte polièdric, i la veritat és que estem contents de poder homenatjar com es mereix a un músic de la talla com Tete Montoliu. Moltíssimes gràcies i felicitats. Gràcies a tu.